Bon dia! Avui vos porte un embarbussament i un xoc de mans. L'embarbussament fa així. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues jo el descarregaré. A mi la R per a fer embarbussaments me dona. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues jo el descarregaré. Fàcil? Una altra vegada. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues jo el descarregaré. Ja ho he dit. I el xoc de mans. Cuixes, palma, colze, cap. Cuixes, palma, colze, cap. Fàcil? 3, 4, 1, 2, 3, 4. Doncs ara anem a empastrar l'embarbussament amb el xoc de mans. I fa així. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues, si tu carregues carreter, jo el descarregaré. Fàcil? Una altra vegada. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues, si tu carregues carreter, jo el descarregaré. Anem a fer-ho un poquet més ràpid. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues, si tu carregues carreter, jo el descarregaré. Pam! Altra vegada. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues, si tu carregues carreter, jo el descarregaré. I ara, el més difícil encara. A veure si mos ix, És molt complicat. Fa així. 1, 2 i 3. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues, si tu carregues carreter, jo el descarregaré. Aquí l'he eixit. Vaig a intentar tornar-ho a fer una altra vegada. 1, 2 i 3. Carrega el carro carreter, que si tu el carregues, si tu carregues carreter, jo el descarregaré. Mua! Practiqueu!